Al Molins de Rei Club de Futbol es van portar per la mínima el derbi local contra l'Atlètic Incresa en un partit molt igualat i amb polèmica. Els molinencs lluitaven per continuar com a co-líders del grup 8è de tercera catalana i els d'Isaac Bustamante per sortir de l'última posició. El partit va començar amb els dos equips molt tímids i sense ocasions de gol. De fet, el primer xut en perill va arribar passat el minut 20 i Villasanta va taponar amb encert la rematada d'Àlex Agut. L'Atlètic Incresa no deixava espais i ajuntava molt les línies. La pressió feta pels del barri del Canal no deixava jugar còmode al Molins. Víctor ho intentava pels visitants, però la pilota sortia molt desviada. Carles Capella ho intentava de falta, però tampoc estava encertat. A poc el Molins s'anava apropant i Chufo va tenir el gol a les seves botes. La pilota va sortir fregant el pal. Era l'ocasió més clara fins al moment. Poc després, en el temps afegit, va arribar la jugada polèmica que va marcar el partit. El col·legiat xiulava un penal més que dubtós a favor del Molins. Agudo aprofitava l'ocasió i no fallava, fent el primer i únic gol del maig. Alegria per a l'afició local. Així es va arribar a la mitja part. A la segona part, el Molins va gestionar la seva renda de forma intel·ligent. Era la Incresa qui necessitava marcar, però no fabricava ocasions gaire clares. Agudo fallava en el control quan es quedava tot sol davant del porter. Passat el minut 60, nova jugada polèmica. Gol anul·lat a Jonathan Núñez, per suposat fora de joc. L'àrbitre entén que David Ribas passa la pilota des del terra i, si és així, el capità de la Incresa sí que estava en posició il·legal. Va ser l'oportunitat més clara per empatar. A partir d'aquí es van veure poques opcions ofensives i els minuts van anar passant. Els visitants van penjar múltiples pilotes a l'àrea, però el Molins les va defendre bé. Al final, victòria per la mínima del Molins en el primer derbi de la temporada. Els dos entrenadors reflexionaven sobre el partit minuts després del seu final davant les càmeres de Viu Molins de Rei. Després del derbi municipal de futbol, parlem amb l'entrenador del Molins de Rei Club de Futbol, en Joan García. El seu equip ha guanyat 1-0. Joan, què t'ha semblat el partit? Bé, bona tarda. Ha sigut un partit on nosaltres no hem acabat d'estar bé. En cap moment ens hem trobat còmodes dins del partit. Ho hem intentat, en pilota ho hem intentat. Però bé, era un partit avui en què nosaltres la nostra intenció era mantenir porteria a zero, perquè bueno, ofensivament sabem que sempre generem alguna ocasió i que normalment pues, farem gol. I la dinàmica del partit anava per aquí, defensar molt bé. Si ofensivament avui no estàvem tan acertats, doncs bueno, l'important era mantenir porteria a zero i a més després del gol. I així ha sigut. No m'ha acabat d'estar tot bé, o a diferència dels altres quatre partits en el qual vam ser bastant superiors a l'equip contrari, avui no, ha sigut un partit molt igualat, en el qual s'ha decantat per un petit detall que ha sigut un penal. Un penal polèmic, Joan, sincerament, era penal o no era penal? Són accions molt ràpides en les quals l'àrbitre pot interpretar qualsevol cosa. Llavors, si te'l xiulen, l'equip que... pel que li han xiulat és penal clar i per l'altre equip que li han xiulat el penal en contra doncs no és penal. Llavors és una decisió de l'àrbitre que forma part del joc i ha sigut el primer penal que ens han xiulat a la temporada i ens ha donat 3 punts. En tot cas, diferenciant la tasca del teu equip, en fase defensiva molt bé, no us han generat gaires ocasions de gol, en fase ofensiva ha costat molt generar futbol. Ha estat un partit en el qual no hem vist el Molins que normalment veiem. Sí, és el que deia, no ens hem trobat còmodes, amb la pilota ho hem intentat, perquè hem intentat sortir jugant, l'únic que ells estaven molt ben posats, han apretat molt, han fet un partit molt intens i ens ha costat poder arribar amb situacions clares de perill. Llavors, però defensivament sí que és cert que hem passat... poc perill, sobretot ens generàvem molt de perill amb pilotes penjades, qualsevol situació de falta, ells aprofitaven per ficar pilota i intentar generar una ocasió de gol, però ocasions clares, ni ells ni nosaltres, possiblement. Llavors, el detall del penal és el que ha decantat el partit. Ja per acabar, Joan, després d'aquesta victòria l'equip agafarà el co-liderat, no sé si agafarà la primera o la segona posició, depenent una mica dels gols, i sempre el derbi guanyar-lo és un punt a favor, sobretot moral, per l'equip. Creus que pot ser un punt d'inflexió per anar encara a més en aquesta temporada? Home, realment esperem que així sigui, perquè bé, si la resta de partits els afrontem com avui i les sensacions no acaben de ser bones, doncs llavors patirem molts partits. Llavors, tot ajuda, són 3 punts que per nosaltres eren molt importants, sobretot per seguir enganxats aquí dalt. És un derbi, que si el guanyes, doncs això també anímicament et reforça, encara que el joc no hagi sigut del tot vistós o del que estem acostumats a nosaltres a fer. I llavors sí, això, tot això ajuda, perquè ara vas a la setmana següent al camp del Vinyets, amb triple empat als 3 primers, o sigui que tot ajuda. D'acord, Joan, moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres.
I també, després del derbi, parlem amb l'entrenador de l'Atlètic Incresa, l'Isaac Bustamante. Isaac, molt bona tarda. Hola, bona tarda. 1-0 al camp del Molins de Rei Club de Futbol, no s'ha aconseguit cap punt, però les sensacions de l'equip no han estat pas dolentes per part de l'Atlètic Incresa. Sortiu reforçats després d'aquest partit? Bueno, reforzado en tema de puntos, no. Nosotros veníamos aquí a intentar conseguir los tres puntos, creo que el equipo se ha merecido algo más, pero sí que nos vamos con las sensaciones positivas, sobre todo respecto al año pasado, queríamos recuperar esa, aunque más redundancia, las sensaciones de volver a ganar, de tener esa chispa que teníamos el año pasado, yo creo que eso sí lo hemos conseguido. Nosotros esperamos que de cara a partir de hoy sigamos con ese camino, estoy seguro que el equipo tira para arriba, pero creo que merecíamos algo más hoy. Defensivament heu sacat l'equip contrari, que és un dels atacs més poderosos de la categoria i gairebé no us han generat ocasions, m'imagino que content per aquesta feina del teu equip. Sí, sabíamos que Molins, ¿no? El equipo de Joan es un equipo que le gusta empezar desde abajo, sabíamos que si le cambiamos esa tónica, ¿no? De apretarles un poquito y que lanzaran balón largo, nosotros podíamos igualar las fuerzas. Y creo que en la primera parte lo hemos hecho eso bastante bien, hemos sacado de quicio y no tenían alternativa, prácticamente no se habían llegado, ¿no? Ellos tenían el control, pero nosotros estábamos bien posicionados. Y bueno, y en la segunda parte sí que los últimos 20 minutos se ha vuelto loco, también nosotros necesitábamos empatar. Pero bueno, yo creo que sí le hemos sacado a uno de los mejores equipos del campeonato, le hemos sacado de quicio y eso para nosotros también era importante. En canvi, quan l'equip ha agafat la responsabilitat de tenir la possessió de pilota i intentar buscar la porteria contrària, no ha acabat de trobar vies per intentar arribar a la porteria. Costa, no? Una mica l'atac s'ha de millorar. Sí, pero sobre todo es tema anímico, es decir, los entrenamientos están trabajando muy bien y nos cuesta, tenemos miedo a fallar. Entonces el jugador se tensa cuando un jugador tiene un mal control, tiene un mal pase, una mala definición. El jugador se viene para abajo, sobre todo la dinámica de grupo que estamos, la dinámica que estamos llevando, ¿no? Últimamente, que los resultados no acompañan y tenemos miedo a fallar. Pero en cuanto recuperamos esa confianza, esas sensaciones positivas, el equipo jugará muchísimo mejor y tendremos más fluidez de balón y todo eso. Pero ahora lo que nos interesa es conseguir los puntos, el equipo sobre todo que esté bien juntito y seguro que habrá mucho mejor fútbol. I a l'última, Isaac, al cap i a la fi el partit s'ha resolt en una jugada força polèmica, en un penal a l'últim minut de la primera part. Era penal o no era penal? Por supuesto, es penalti, es clarísimo. Yo la verdad es que yo a Molins de Rei lo felicito por la victoria, eso por supuesto, pero creo que el árbitro ha condicionado el partido, es decir, la jugada, incluso he hablado con el jugador, nos lo he contado a nuestros jugadores, el entrenador, yo me lo ha comentado que se había tirado y era la segunda amarilla, entonces yo creo que no, ha sido ahí un poquito casero. Yo de Molins no creo que ha hecho su partido, en la segunda parte ellos han intentado un poquito parar nuestro ritmo, pero sí que el árbitro ha condicionado en faltas, siempre era para nosotros, el nivel de las tarjetas igual, y yo creo que ahí sí que ha condicionado, yo creo que sí que ha sido injusto, y a la postre es eso, es 1-0 y te vas con eso, es lo que entra en la historia, no el 1-0. D'acord, Isaac, doncs moltes gràcies i molta sort d'ara en endavant. Vale, muchísimas gracias.